La democràcia no és solament anar a votar, que cal, és també participar, és també lluitar contra aquells que volen que els nostres serveis públics deixin de ser amb la qualitat que tenen. I per això avui treballadors i treballadores de tota Catalunya se concentraran a Barcelona per dir que hi ha una altra política possible. La política no pot ser solament retallar el més dèbil. La política ha de ser estar al costat de les persones i buscar les solucions. Per això, amb veu molt alta, avui es dirà que el govern de la Generalitat canviï de política. Des de l'Ajuntament estant també ens comprometem a que de cap manera es retallin els serveis bàsics. A més, jo com a treballadora del Trueta considero que és impossible retallar en salut, és impossible retallar amb altres prestacions similars, no es pot crear desigualtat social, que és el que estem fent, per tant tenim la necessitat de sortir al carrer i mobilitzar-nos contundentment. Com diu la Maria Àngels, hi ha moments a la vida en què els treballadors i treballadores, que cada dia donem un servei, que tenim una família, que tenim uns nens que cuidar, en moments determinats hem de dir: sortim junts, sortim plegats, diguem la nostra veu, perquè la democràcia què és? La democràcia és la veu de les ciutadanes i dels ciutadans, que ho escoltin. Les altres polítiques, altres maneres de fer són possibles.